Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Hola, què tal? Benvingudes i benvinguts a una nova edició del Tarragona 100%, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona, en aquest matí de dilluns 3 de maig, obrint un mes que, per cert, ens porta a recordar el segon aniversari de les últimes eleccions municipals, les eleccions que van portar Pau Ricomà d'Esquerra Republicana a l'alcaldia de Tarragona. Arribem, doncs, ja pràcticament a l'equador del mandat municipal i aquesta és, sens dubte, una bona raó per a convidar avui al programa el Tarragona 100% a l'alcalde de la ciutat. Senyor Ricomà, molt bon dia. Molt bon dia. Ens apropem aquests dos primers anys de mandat i ho fem pendents especialment de les negociacions per ampliar o remodelar l'equip de govern. Vostè gairebé porta dos anys governant, un govern, un equip format per Esquerra Republicana i En Comú Podem. Com estan aquestes negociacions? N'han fet unes quantes reunions en les últimes setmanes? S'ampliarà el govern de manera immediata? Sí, les reunions estan molt avançades. Jo crec que el govern s'ampliarà de manera tan immediata quan s'acabin de tancar i la veritat és que ens agradaria moltíssim que aquesta ampliació del govern no volgués dir la marxa dels comuns de cap manera. I ens agradaria moltíssim d'altres coses perquè el que estem fent bàsicament és afegir matèria gris i afegir mans amb un govern compromès amb el canvi, amb un govern amb un programa transformador i no entendria que si el que fem és sumar més mans però amb el mateix programa polític no tindria que ningú abandonés el govern, perquè al cap i a la fi és el programa pactat amb Comú Podem, el que bàsicament és l'eix central que tothom accepta per l'ampliació. Pensem que venim d'una situació molt especial, una situació que, de canvi, la ciutat es planteja i vota un canvi en la manera de fer la ciutat, per moltíssima raó, per raons de falta de dinamisme, de deixadesa, de temes, alguns temes que inclouen la corrupció, que encara després hem vist que n'hi havia més, una certa de coses que demana una neteja absoluta, un canvi de manera de fer. I clar, si el partit que s'ha compromès amb el canvi, quan hi ha una majoria aritmètica que pot assegurar aquest canvi, se'n va, jo no ho entenc i faré tot el possible perquè no marxin. Ha parlat amb ells? Ha parlat amb la seva tinent d'alcalde, Carla Aguilar? Sí, he parlat amb la tinent d'alcalde, també amb l'altre tinent d'alcalde, amb els dos, i també els he demanat que em donin l'oportunitat de parlar més amunt, amb les seves direccions, perquè sí que abans hi havia un acord ja amb les direccions d'ampliar el govern que afectava tant a CUP com a Junts. És més, en Junts va haver reunions ja per inclús repartir-nos les responsabilitats i va ser una petició d'En Comú Podem d'esperar que passessin les eleccions del 14 de febrer per tal que no hi hagués alguna interferència amb la campanya electoral, cosa que es va semblar que tenia lògica i vam acceptar tots. El que es va sorprendre és que quan va acabar les eleccions ens diguessin que ara mateix el marc polític era un altre i que ja no hi havia ampliació. Vaja, em sembla que ho han de reconsiderar, de veritat. Creu que hi ha un veto, doncs, de la direcció nacional de l'espai dels comuns i Podem? Sí, fa tot l'efecte. En tot cas, vostès han tancat ja un acord amb Junts per Tarragona? O pràcticament? No, jo crec que sí, pràcticament han tancat i estem molt avançats, tant amb uns com amb uns altres, i jo crec que a més tothom estem tancant, jo crec que tots amb la flexibilitat de que si aconseguim que es quedin comuns cedir, vull dir, no tant de caparar responsabilitats, quan escolten si entren, repetim d'una altra manera, ningú està plantejant de cap manera fer fora comuns, i amb aquest, diguem, aquest marge de flexibilitat, jo crec que també Comuns ho ha de valorar. Això vol dir que els volem dintre i que volem que ens ajudin. Podem dir, però, que com a mínim Podem, com a partit Podem, una altra cosa és l'espai dels comuns, recordem, però Podem dir que rebutja de totes que la dreta, els que ells consideren la dreta, Junts per Tarragona, entrin al govern, precisament per mantenir un govern d'esquerres i progressista. Sí, nosaltres el que creiem és que al final la política és portar a terme projectes polítics i projectes programes. Si nosaltres hi ha un projecte polític i un programa que ara podem ampliar, podem assegurar aritmèticament que arribi fins al final de mandat, que eviti possibles o potencials mocions de censura com ja s'ha intentat des de PSC, Ciutadans i Partit Popular. Si aconseguim un govern que t'asseguri aquesta durabilitat i aquesta sostenibilitat, home, i és amb el seu programa, jo no sé quin gira la dreta ja, jo no n'hi veig cap.
En tot cas, també els hi diu, li diuen a vostè o a Esquerra Republicana que vostès han negociat amb Junts d'una banda i amb la CUP d'una altra en nom del govern, quan en realitat, diuen ells, només ha estat en nom del partit d'Esquerra Republicana. No, no, el govern vol negociar per ampliar. Llavors nosaltres convidem amb ells a totes les reunions. Si ells no volen venir, doncs, escolta'm, no poden venir, però és un govern que s'ha d'ampliar i en aquest sentit, jo aquest matí pot ser una miqueta, a veure, cadascú que fa com vulgui, no? Si és govern, si és partit, és igual. Som la majoria claríssima del govern i el que volem és ampliar-lo. I a més, convidem, si volen venir, que vinguin. I a més, si després de cada reunió es volen demanar que passem la part del que hem parlat per compartir-ho, doncs ho farem. O sigui, no hi ha res a amagar, al contrari. Hi ha unes negociacions per ampliar un govern amb un programa ja establert que d'inici era el de Comú Podem i Esquerra. Mm-hmm. S'ha marcat, senyor Ricomà, un calendari, un termini de dir hem de tancar els acords per ampliar o remodelar el govern en uns determinats dies, ja? No, jo crec que serà molt aviat o en poc temps, però no hi ha una data definitiva. Uh-huh. Amb la CUP ja han parlat també de possibles responsabilitats que assumirien les dues regidores de la CUP en aquest govern? Sí, estem avançant en tots i a més, ja dic jo, per part de tothom, amb aquesta flexibilitat de que si aconseguim que com se quedin, doncs serien flexibles també. Què caldria perquè s'arribi a aquest govern a 4? Ho dic perquè si no aconsegueixen l'objectiu, el govern seguirà en minoria. Sí, seguirà en minoria, tindrem més mans i vaja, i jo crec que el que hem d'aconseguir senzillament és que facin una reflexió i que no es deixin perdre per l'estètica. Al final, la política són els programes, vull dir, no els cartells. A més, és una situació molt, molt especial i és que ara mateix el Junts per Tarragona és un partit amb tres independents que no són ni de Junts per Catalunya ni són del PDeCAT. Per tant, hi ha aquesta assignació amb altres formacions d'àmbit nacional, no hi és perquè no ho són independents. Home, jo crec que també això amb ells s'hauria de permetre entendre que estem fent una aposta en clau absolutament local, una aposta de regeneració que fa falta i que no té sentit de que no hi siguin. Després d'aquests primers dos anys a l'alcaldia, considera doncs, que la segona part del mandat és imprescindible que el govern tingui més mans i que el govern, si és possible, tingui una majoria sòlida al Saló de Plens? Jo dic que és desitjable. Imprescindible no hi ha res, perquè si féssim al final un govern en set i poguéssim seguir aprovant coses amb majories suficients, el faríem, eh? No passa res. El que passa que, home, si hem de ser conscients, vull dir, la intel·ligència està repartida, també hi ha altres grups, hi ha gent intel·ligent, gent capaç, gent amb ganes, per tant, el que no té cap sentit és no comptar amb ells si ells volen que s'hi compti. Mm-hmm. Per acabar amb aquest tema, la CUP i Junts ja els hi han dit a vostès que no es posen pals a les rodes entre ells, no? No, ells no es que posen... no hi ha vetos entre ells. Ells entenen que el que estem fent ara és un repte molt gran, és que estem canviant una inèrcia d'una ciutat que estava paralitzada. Per tant, ells ho veuen molt clarament en quant a molts temes, en temes de participació, en temes de tenir en compte la gent, de tenir en compte les entitats, de fer passar per davant els projectes quotidians, els projectes que ha fet la gent el dia a dia, que els projectes megalòmens, en quant a l'honestedat, la transparència, jo crec que hi ha un compromís que tots aquests partits volen que arribi a bon port. El fil d'això últim que deia, hem canviat la inèrcia. Quin balanç fa d'aquests dos primers anys de mandat, tenint en compte que hi ha hagut una cosa inesperada que ha estat una pandèmia mundial com la de la Covid? Bé, realment s'està demostrant ja el canvi que vostè va prometre l'any 2019 en la campanya electoral? Home, això jo no ho he de valorar la gent. Què puc dir? Que les valoracions que m'arriben del carrer són molt bones. Són en general bones, són ja positives. No és casualitat. Ara mateix, fa una estona, estava fent un cafè amb la cap de gabinet, amb un bar, i una senyora, no sé si l'ha agradat o una noia més jove, s'aixeca, vas a marxar i em diu perdoni que els molesti, però moltes gràcies pel que esteu fent. I no és la primera vegada que em passa. Hi ha gent desconeguda que m'ho ha dit i em diu que no m'han votat però em votarien. O sigui, jo crec que en general crec que hi ha una percepció de canvi al carrer. Percepció, en canvi, que vol dir tenir cura de les coses. Nosaltres, quan vam entrar, no vam prometre, si poden repassar, si volen, cap projecte megalòman, ni que faríem cap cosa magnífica, ni que passés una història. Vam prometre que el que faríem és posar, ara que es parla de trens, passar la locomotora de Tarragona dintre la via de tren perquè estava descarrilada. Era una ciutat que no tenia rumb, que havia deixat tantes coses
atracades, tantes coses quotidianes sense tractar, que el que hem de fer és posar-ho ara en marxa. Hi ha temes... I ja l'han posat a la via, la locomotora. Mira, per exemple, només podem comparar la neteja, no? La neteja sí que és una cosa de cada dia i costa molt fer la idea de com era o com és, però és evident que la neteja ha fet un canvi absolut. Els mercats, que per ser una responsabilitat que té directament el senyor Nadal, però amb el qual evidentment compartim, els mercats de Torreforta, que estava pràcticament patint, que amb una tristor, ara és un mercat viu. El mercat de Bonavista, amb una feina també importantíssim des del Departament de Neteja, amb temes d'informació, de recollida selectiva, era un mercat que s'estava plantejant marxar a la Canonja i ara està funcionant molt bé. Temes de cultura, ja que és el meu àmbit, també patrimoni, hem arreglat un munt de coses, he fet un munt d'avenços en temes absolutament deixats. Jo només faria una pregunta, mira, d'aquesta setmana ens visitaran el jurat de les Viles Florides. Algú pensa com estava la ciutat a l'època Ballesteros? Algú pensava que podíem optar a ser Vila Florida mai? Per tant, aquestes actuacions són molt importants. I són molt importants perquè una actuació té conseqüències amb una altra. Per exemple, tenim un problema molt greu, que el sabem, que és un problema de sector en general, de moltes ciutats, i a Tarragona també ho és, que és el tema del comerç. Canviar la dinàmica del petit comerç, evidentment, és difícil, perquè els hàbits de compra han canviat, perquè hi ha internet, les grans superfícies a l'exterior, una sèrie d'elements. I aquest problema s'estén a moltes ciutats. Què podem fer? Bàsicament, diverses coses, però bàsicament millorar l'espai públic, fer que anar pel carrer vingui de gust. I realment la neteja, la cura de l'espai públic, augmentar l'espai dedicat a vianants, que estem posats, a fer una política d'aparcaments molt més atractiva, que també hi estem posats, hem fet ja rebaixa de 5,5 € o 4,5 € màxim tot el dia, però a més estem ara ja negociant amb els privats perquè també ho baixin, i també fent una política diferent de zones blaves, que estem intentant fer tot un projecte sencer d'aparcaments, per tant, fent coses molt quotidianes, que realment és el que té repercussió en la vida de la gent. En aquest sentit, doncs sí, jo crec que podem estar satisfets. En qualsevol cas, ara afronta la segona part del mandat, amb temes clau, com per exemple el POUM, les directrius ja les tenen clares, les que vostè ha indicat al regidor de Territori i també, recordem, a la nova directora de Territori a l'Ajuntament, Núria Pallarès? Sí, les directrius estan tractades tècnicament amb el Departament d'Urbanisme. Aquest mandat què creu que poden fer fins al 2023? Amb aquest mandat la ciutat pot avançar perfectament amb molts plans, amb algun pla parcial que es manté i amb plans de millora urbana que evidentment també es mantenen. Per tant, la ciutat no es paralitzarà de cap de les maneres. I el que hem de fer és posar-nos ja a fer un POUM nou, que sigui un POUM del segle XXI amb criteris de sostenibilitat i defensa evidentment del medi ambient i també de cohesió, que és els nostres reptes, una ciutat cohesionada, i és el que estem fent i el que farem sense cap tipus d'impediments. Més o menys ho farem sempre des de l'interès públic per davant de qualsevol altre interès privat. Un altre element de cohesió, ara que parlava d'això, un element de cohesió de futur de la ciutat pot ser el tramvia. D'això se n'ha parlat molt en diferents jornades participatives. Finalment, l'Ajuntament de Tarragona demanarà que hi hagi el traçat entre Vila-seca i Tarragona paral·lel a la 340. Bé, per quin motiu, alcalde? No, el primer que hem fet nosaltres és fer una cosa que no s'havia fet mai, que no havia fet cap ajuntament, i és convocar a tots els agents que poden tenir alguna cosa a veure, tots els que estan al Consell de Mobilitat i també particulars que han volgut intervenir, això vol dir col·legis professionals, vol dir entitats, plataformes del transport, fins i tot entitats empresarials, sindicats, i hem fet un plantejament clar, primer que res, d'explicar-nos quina era la proposta del Departament del Territori de la Generalitat. La proposta, el que ens ha explicat, o el que heu sigut capaços de definir, és una sèrie de mancances i de problemes. I aquestes mancances i problemes, jo crec que tothom les ha compartit, estan molt clars. Amb el sentit de que aquesta primera fase del tren tram
hi ha una actuació directa sobre les vies abandonades o deixades de fer servir entre Cambrils i Salou, les teves extensió Vilaseca, cosa que ningú posa cap problema, però el problema és la connexió entre Reus i Tarragona per la línia de tren convencional, una línia absolutament saturada, que a més amb el tercer fil, l'entrada de mercaderies, és que està previst per tots els especialistes que sense afegir-hi res ja té un horitzó molt pròxim de la saturació. Clar, pretendre que per aquí passi un tramvia ens sembla absolutament no té sentit. I a més, altres fets afegits, que el tramvia tingui la parada de Tarragona a l'estació actual i el Reus a la seva, quan són dues estacions excèntriques, és a dir, que no tenen un entorn que generi mobilitat, doncs home, no té cap sentit. Només cal veure la proporció de gent que va de Tarragona a Reus amb tren amb la que va amb autobús. És que és ben insignificant, no? Si això li afegim alguns temes importants, com que el traçat que es proposa no hi ha cap tipus d'intermodalitat, no hi ha cap tipus d'acostament amb altres mitjans de comunicació, perdó, de transport, em sembla que aquesta proposta té un problema enorme. Per això nosaltres proposem que vagi pel 340 per bàsicament dues raons, o paral·lel, pels barris al paral·lel del 340. Per què? Bàsicament perquè allí viu persones, que per on passaria ara no hi viu ningú, que passaria més de les fàbriques. És el mateix que demanen per anar a Reus, no? Bàsicament que faci un traçat similar, podríem dir, a la T11. Sí, nosaltres sí, aquest seria la posterior. Però la més directa seria, sí, perquè és més fàcil, més curta i a més més econòmic, vull dir, és agafar i en fer amb ample europeu, que més és l'altre tema, el tema de l'amplada, fer un tramvia que passés pels barris i fes cap a per al Tarraco, per dues raons. Per aquests barris hi viu molta gent. Pensem que Tarragona belluga 10 milions de persones amb el seu transport a l'empresa municipal de transports. Però és que, a més, clar, si passa per al Tarraco, almenys allí hi ha mobilitat. Els propis autobusos de les municipals, però també amb autobusos interurbans cap al Vendrell, Valls, Torredembarra i en altres direccions, no? Clar, si fas un tramvia que a més no hi ha intermodalitat i per afegir-li tampoc enllaça amb els grans generadors de mobilitat de passatgers, per tant no enllaça ni amb hospitals, ni amb centres lúdics, ni amb centres administratius, ni amb centres educatius, doncs home, aquí s'ha de posar una miqueta més d'imaginació. Per tant, nosaltres no diem que no projecta, ja ens està bé que hi hagi un tramvia que uneixi el Camp de Tarragona, que sigui l'eix central del qual se derivin altres intermodalitats, però el que volem és que serveixi. I aquestes propostes que estan ja consensuades a nivell local, però clar, després a nivell d'altres municipis n'han parlat? Perquè clar, si Reus, per exemple, o Vilaseca o la Canonja tenen altres posicions... Hi ha altres ajuntaments que ja s'han manifestat en sentit semblant al nostre i jo crec que és que és això, jo crec que tothom comparteix en general que l'enllaç Cambrils-Vilaseca té sentit i que l'altre té sentit si es fa bé. Si es fa de nou, per dir-ho d'alguna manera. Si es fa bé, i s'ha de fer bé, s'ha de fer que connectin coses, perquè és que no connectin coses no ens servirà. I vaja, no sé, jo crec que a vegades hi ha més articles, més gent que s'expressa, gent amb coneixement, que s'expressa el mateix sentit que nosaltres hem adoptat. Parlant de mitjans de transport, alcalde, la setmana passada va tenir una reunió amb la plataforma Mercaderies per l'Interior, recordem que és aquesta altra temàtica important del territori, demanen que hi hagi una plataforma separada per les mercaderies, que no passin per la línia de la costa, va haver-hi una reunió amb vostès, ells també s'han reunit amb responsables del Ministeri. Li van demanar, per cert, que liderés la reacció del territori, parlant amb altres alcaldes del territori. Hi ha novetats sobre aquest tema? No, efectivament. Nosaltres vam tenir una reunió amb la plataforma, de fet, no la primera que teníem, ja hem tingut temps enrere, i compartim absolutament els seus plantejaments. És més, ja s'han traslladat. Recordem que a Tarragona hi ha hagut declaració institucional al respecte, també hi ha hagut al Parlament de Catalunya, i també he de dir que, des de part del nostre partit, a Madrid s'ha sigut molt actiu, en especial la senadora Laura Castel, ha fet diferents intervencions i preguntes al respecte. Per tant, estem absolutament alineats. Què farem? Doncs farem aportar aquest lideratge polític que es pot aportar. És a dir, nosaltres el que hem de fer és sumar ajuntament i sumar institucions a l'entorn d'un tema que és cabdal, que és importantíssim pel desenvolupament de la zona. I afecta diferents comarques. El primer que hem fet és preparar per dilluns que ve
una trobada on volem treure conclusions amb els ajuntaments directament afectats, és a dir, ajuntaments per on passarien aquestes mercaderies pels seus centres, que serien que són Altafulla, Torredembarra, Creixell, Roda de Barà, Vendrell i, evidentment, Tarragona. Doncs ja li avenço que dilluns que ve a Tarragona, al Palau de Congressos, tindrem aquesta reunió que el que farem serà, de moment, compartir documentació, hi ha resolucions, declaracions institucionals, manifestos, i a partir d'aquí ampliar el nombre d'alcaldies al resta. De fet, hauria de ser a tots els alcaldes que l'any 2018 es van comprometre amb el pacte d'alcaldes, que recordem que un punt era aquest, doncs aquest compromís ara s'ha de verificar, i evidentment sumar totes aquestes entitats de plataformes, de col·legis professionals, entitats econòmiques, per fer realment un front comú de territori d'un tema que és molt important, que és un tema que realment amenaça el propi desenvolupament econòmic del territori, però a més és un problema de seguretat molt important, perquè passar mercaderies perilloses amb els quantitats que poden passar amb el corredor mediterrani per a les zones més poblades, realment no té cap sentit. Són temes de futur importants. Li plantejo algunes qüestions més d'actualitat o més properes, però també importants. L'equip de govern ha començat ja la licitació del pla integral de la part baixa, però de moment els col·lectius de la zona el que li demanen a l'Ajuntament és que prengui alguna decisió sobre l'edifici municipal del carrer Santillan, que es troba en un estat d'abandonament evident, no?, de degradació. Quina és la proposta? Tenen una proposta concreta ja des del govern per actuar en aquest immoble? Bueno, sí, la idea és actuar molt en la línia que ells demanen. El que passa que també tinguem en compte que les coses tenen un tempos, eh? Vull dir, les coses tenen un tempos i que no es farà d'avui per demà. La quantitat de temes pendents que tenim, només en patrimoni municipal i en patrimoni històric per recuperar és immens. Per tant, no farem allò només pisos per fer pisos, sinó que serà en un lloc on tindrà el seu espai, evidentment, la comunitat, però el que no es poden demanar és que aquest tema passi per damunt de tots els altres, perquè de fet hi ha bastantes carpetes ara mateix damunt de la taula. Quina és la que més li preocupa? Ja que no, parla de carpetes, m'ocupa. Alguna que la tingui al damunt de la taula del despatx? Jo diria que en tenia uns quantes a la vegada, eh? Són simultànies, perquè cada departament ja diria que té les seves i totes són molt importants, però sí que és veritat que en temes, per exemple, de patrimoni que parlàvem, hem de recuperar molt de temps perdut, i ara mateix estàvem parlant de l'edifici dels carmelites, però també a Metropol hem de fer una intervenció molt més profunda que la que vam fer, que vam fer intervenció important perquè afectava l'estructura i hi havia perill, perill d'esfondament. S'ha de fer l'actuació, però evidentment cal fer-la molt més àmplia a tot l'edifici, però aniríem seguint. Evidentment també tenim al cap i pressupostat una part important pel quint de Sant Rafel. De fet, són moltes intervencions que tenen que fer al carrer, pràcticament a tots els barris, eh? Per tant, ara no li preguntaré per més carpetes pendents, perquè en tot cas li pregunto pels consells de districte, que sí que va ser una proposta seva d'Esquerra Republicana en la campanya del 2019. Ja s'ha aprovat el reglament dels 5 consells de districte. A partir d'ara, amb quin calendari treballa? Quan creu vostè que poden començar a operar? Bé, jo crec que la implementació ha de ser molt ràpida. El que hem de fer ara ja és constituir-los ben aviat. Jo crec que és un tema amb el qual ha portat la consellera Paula Vares amb molt d'esforç, perquè jo crec que hi ha hagut algunes reticències, polítiques de poca mirada llarga. No és una cosa que ens inventem, és una cosa que funciona en molts llocs, que funciona precisament en molts municipis governats pel Partit Socialista a la zona de Barcelona, municipis de les nostres dimensions, i el fet és canviar una relació clientelar que hi havia. O sigui, és fer que les relacions entre les entitats veïnals, entre les entitats de qualsevol barri i l'Ajuntament siguin conegudes, transparents, tothom hi participi i s'aixequin actes, hagi traçabilitat i, per tant, s'acabi amb una manera de fer. I, com saben, hi ha 5 districtes i, entre altres, la presidència dels districtes correspon, per nomenament de l'alcalde, al partit més votat en aquella zona. Per tant, el mateix Partit Socialista serà president de 2 districtes importants, Ponent i Nord. Per tant, no hi ha, jo diria que és una proposta absolutament trencadora amb la manera que tenia de relacionar-se l'Ajuntament amb les entitats, que jo crec que realment estava viciada,
i en canvi ara serà absolutament transparent. Creu que el PSC pot posar pals a les rodes encara al procés? Jo crec que ara no posarà ja, però que, vaja, que no sigui massa generós i massa ho has pogut avançar, posar-ho més fàcil, per dir-ho d'alguna manera. Aquests consells de districte es reuniran als centres cívics o tindran altres instal·lacions municipals? No, de fet, els centres cívics, diguem d'una manera administrativa, és una cosa molt lleugera, no estem parlant ara d'aquí de cap gran pressupost, perquè són els propis departaments de l'Ajuntament es quedaran donant solucions als problemes que es plantegin, o sigui, no hi ha un ajuntament a cada lloc, sinó que seran els propis departaments actuals de l'Ajuntament qui doni resposta a les necessitats, però serà sobretot això, serà sobretot una canalització d'iniciatives, de demandes, de problemes, i també tindrà un pes molt important a l'hora de fer els pressupostos participatius, perquè cada institut tindrà assignada una quantitat i esperem que en mig termini, quan hi hagi ja això s'hagi instituït i hi hagi els seus debats, que acabi sent propostes molt consensuades. Creu que podran començar a operar aquest 2021? Espero que sí. Vaig acabant. A la Som a les portes de l'estiu, alcalde, parlem de turisme. No hi ha gerent encara al Patronat Municipal de Turisme. Hi ha un cert malestar dels agents turístics de la ciutat i fins i tot un malestar intern al Patronat de Turisme. Aquest és un tema que no han pogut resoldre. I insisteixo, estem a les portes de l'estiu. Té alguna solució? Bé, les solucions aquestes són administratives. Clar, aquí hi ha un problema, que quan es comença un procés administratiu i el tribunal falla que el que s'han presentat no poden acreditar prou titulació, o si és, doncs, els projectes no li semblen prou sòlids, en aquest sentit, per desgràcia, és una conseqüència de I això fer. Crec que és un hàndicap per la política de promoció turística de la ciutat, és, o no? És un hàndicap relatiu, perquè també és cert que el patronat està treballant. Està treballant sense gerent, però està treballant en una direcció clara, i ho veurem. I ho està veient, per fer fa no massa, hi ha hagut jornades gastronòmiques per primera vegada i s'han fet. I ara mateix han presentat el pla de reactivació vinculat a les ciutats, patrimoni i la humanitat. Estem treballant en totes les línies i fem bona feina. Jo demano un sobreesforç molt gran, tant ja ho sé, i els demano disculpes molt gran a tot l'equip de la turisme i també a la pròpia consellera, que potser ha de prendre més intervenció del que seria normal. Però, evidentment, farem molt més aviat per solucionar-ho, però ja dic jo, va plantejar unes bases amb una exigència molt alt i el resultat és que no. Li preguntava, li insistia, perquè aquest estiu pot ser realment interessant per Tarragona, no? Turisme de proximitat un altre cop es parla, sí que hi haurà més flexibilitat i segurament hi haurà gent que viatjarà i farà llargs desplaçaments, però segurament la majoria continuarà apostant pel turisme de proximitat i, per tant, els mercats català i espanyol seran prioritaris. Sí, efectivament, encara que no hagi gerent, evidentment aquests temes es coneixen i el personal que hi ha també ho té molt clar, i les nostres actuacions comunicatives han adreçades amb aquests públics com pot ser d'altra manera. També amb la mà de Ciutats Patrimoni de Humanitat estem estudiant quines són les demandes del sector, quines són diferenciades a cada una de les ciutats i etc. I aquí a Tarragona tenim el que hem de tenir. Una cosa que des del mateix... Són dates d'aquestes que et van quedant, perquè a l'hora d'enfocar estratègies és important. Les mateixes Ciutats Patrimoni, amb el seu estudi, et diuen que l'element de patrimoni té un pes, però necessites diversos tipus d'experiències per avançar. I nosaltres ho centrem en aquest sentit. Per tant, l'experiència gastronòmica, l'experiència enològica, que aquest estiu tardor veurem que fem apostes molt sèries, l'experiència de la natura, s'assumaran a la patrimoni, evidentment, i després amb un marc d'interès territorial, jo diria, més pròxim, doncs l'aposta cultural també té el seu pes. I jo crec que, per exemple, esdeveniments com el que obriran el Festival d'Estiu, que és una òpera, doncs també ajudarà a posar Tarragona com a interès en un marc bastant important. Parlen de turisme i amb aquest lligam que fa l'alcalde amb la cultura, acabem aquesta primera part de l'entrevista amb Pau Ricomà. Primera part com a alcalde, demà en aquest programa la segona part de l'entrevista parlant precisament de temes de cultura, ara que apuntava aquesta òpera que servirà per estrenar el Festival d'Estiu al Camp de Mar. Serà, com dèiem, la segona part de l'entrevista amb Pau Ricomà. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.